Avui s'han traspassat les línies vermelles. Hi ha línies que no es poden traspassar. Una cosa és la discrepància, que és absolutament legítima i necessària a qualsevol sistema democràtic. Alguns poden estar indignats i es poden entendre la seva indignació, però altres simplement són professionals de la violència i de la coacció. El que estan fent és promoure un moviment dedicat a destruir la democràcia, és a dir, no a aprofundir en la democràcia, dedicat a destruir-la. Jo crec que hi ha una violència legítima que ve derivada de l'atorgació que fem a la llei, dient, escolta, la llei, que és una llei democràtica, és la que farà que l'Estat tingui el monopoli de la violència. Per què? Perquè la violència no estigui en mans dels individus que, defensant els seus interessos particulars, puguin provocar més violència que la que provoca l'Estat en frenar un tipus de violència que, per exemple, en aquest cas, jo crec que tallen d'una manera vergonyant les llibertats de la gent, que són la que representen els parlaments. La seva democràcia, aquesta és! La seva democràcia, aquesta és! La seva democràcia, aquesta és! La seva democràcia, Jo estava dormint aquí a l'entrada d'aquesta, llavors anàvem a fer un cafè a primera hora perquè semblava que no arribàvem encara. Quan hem marxat, quan estàvem a punt de marxar hem començat a veure que baixaven, no sé si 8, 10, moltes furgonetes per Meridiana. Aleshores han arribat aquí, han parat davant d'aquesta porta d'aquí i llavors la gent s'ha posat tota davant asseguda davant de la porta. I llavors ens hem quedat dividits al grup, uns quants han quedat asseguts i la resta hem quedat fora del cordó, ells han fet un cordó al voltant de la gent asseguda i la gent que hem quedat fora hem estat allà fent pressió. Han anat traient un a un a les persones que hi havien assegudes i aleshores la porta ja ha quedat descoberta, diguéssim, no? Sense ningú, han tret les valles, etc. I llavors quan això ja havia passat, que semblava que ja ho tenien com controlat, han arribat 8 furgonetes més per pujades, 8 o 10, no sé quantes, però moltes furgonetes. Aleshores aquestes han fet una mica de dispersió, però després les que han vingut en plan a saco... no, aquestes han atropellat a gent, és veritat. Aquestes hi ha hagut gent que ha intentat fer retenció i intentar aguantar les furgonetes i aleshores han anat a saco i després han arribat unes altres últimes, de color blanc, diria, que han baixat per Meridiana i han baixat amb les portes obertes i amb les boles de goma. Llavors allà, vull dir que en realitat no érem tantíssima gent. Allà han començat a disparar a saco i la gent s'ha dispersat carrers cap amunt
diguéssim que jo el que crec és que allà ja havien fet la feina que havien de fer, diguéssim, que era com desbloquejar la porta i tot el que ha vingut després jo crec que ha sigut, bueno, això també ha sigut gratuït, sobretot les pilotes i tal. El que ha vingut després ha sigut pues, anar caldejant i anar augmentant i... No podem fer res. No, ja ho sé, però escolta, això, què està passant? No, és que l'han vist, el que està passant és aquí, que no